Avui a l'espai de l'entrevista rebem a la directora general de Memòria Democràtica del Govern de la Generalitat, Gemma Domènech. Bon dia i benvinguda al programa. Bon dia. Tortosa celebra demà el ple de descatalogació del monument a la Batalla de l'Ebre després de rebre l'autorització de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Des de Justícia, considereu que aquest és un pas imprescindible per a la retirada del monument? Bé, és imprescindible, no des de Justícia, és imprescindible perquè si no, si es tracta d'un monument que està inclòs en el POM, no es pot actuar. Per tant, aquest és el primer pas. Estem molt contents i és una gran notícia, jo crec, per tothom, que finalment aquest monument surti del catàleg, un catàleg que ja no hauria d'haver-hi probablement estat i que ens ha costat doncs bastant de temps que això es produís. Han estat més de 8 o 9 mesos en els quals doncs, es va sol·licitar aquesta retirada del catàleg i que finalment doncs, bé, ha estat potser la carta que va enviar la consellera Capella a la vicepresidenta la que ha desencadenat doncs, aquesta retirada. La consellera de Justícia, Esther Capella, va anunciar que serà el departament qui assumirà la retirada d'aquest monument. Esteu treballant ja en quins han de ser els passos a seguir després d'aquesta descatalogació i en un calendari previst de treball? Sí, abans de res, jo voldria recordar que si el monument està allà com a testimoni del franquisme i com a, crec jo, un recordatori sinistre del que va ser els 40 anys de dictadura. Això, si encara està allà, i és perquè el govern espanyol, en un acte de deixadesa, ho ha permès, perquè segons la llei de Zapatero del 2007, aquest monument ja no hauria d'estar allà. Per tant, si la Generalitat s'ha compromès a retirar-ho, és per passar al davant doncs, d'aquest incompliment que està fent l'Estat amb aquest monument. Evidentment, nosaltres des de fa 2 anys estem treballant intensament perquè això sigui possible, perquè si el govern de l'Estat no actua, doncs nosaltres creiem que no podem deixar passar ni un dia més amb aquest monument allà, que considerem que és una ofensa a totes les víctimes de la Guerra Civil i del franquisme. Nosaltres, com te deia, hem treballat des de fa 2 anys en veure de quina manera, com es pot fer legalment i com es pot fer tècnicament, i estem preparats per poder actuar quan la situació ens ho permeti, és a dir, a partir que es descatalogui, és el primer pas per actuar en qualsevol sentit. Tenim calculat el cost que pot suposar la retirada d'aquest monument? Nosaltres hem treballat, com te deia, per saber com fer-ho i per tenir doncs, l'escenari quan es pot actuar. Això, evidentment, quan tot això sigui possible, no ens volem tampoc precipitar, i quan tot això sigui possible i tinguem ja el calendari clar i el moment, evidentment ho comunicarem i la consellera Esther Capella doncs, explicarà quan això sigui possible el calendari i tot el demés. Nosaltres no volem precipitar-nos, nosaltres hem treballat de forma sorda, sense fer soroll, per tenir-ho tot llest. Sabeu que és un tema delicat i és un tema molt complex, però bé, vull recordar això, que nosaltres venim a dir és nosaltres actuarem perquè hi ha algú que és responsable que no ha actuat. Vostè abans ha acusat de deixadesa al govern de l'Estat per no haver actuat en aquest cas des de l'any 2007, des de la llei del 2007 que ja ho permetia. Creieu que és l'Estat qui hauria d'haver fet aquest pas en primer lloc? O la Generalitat ho hauria pogut fer alguna cosa abans? Això, o sigui, la llei espanyola és molt clara, la llei del 2007, davant del que és la simbologia franquista, diu que cal retirar-la i l'Estat, com a propietari del monument, hauria d'haver actuat. Un dels pilars fonamentals de la política de memòria del govern de Catalunya és el pla de fosses. No ho dic jo, això ho diu la consellera de Justícia, Esther Capella. Tot just ahir començava una nova actuació a Salomó i la pròxima que hi ha prevista és a Móra d'Ebre. Sí. Què esperen trobar a Móra d'Ebre? M'explica quan està previst aquesta nova actuació a Móra d'Ebre i quina és la informació que teniu sobre aquesta fossa? Sí, bé, sí, tal com va anunciar la consellera Capella i el vicepresident Aragonès fa una setmana, abans d'acabar l'any, tenim la previsió d'actuar almenys en aquestes dues fosses i, si podem, en una tercera.
Sempre som molt cauts amb la informació que donem, per diverses raons, i vostès ho entendran. En primer lloc, perquè no volem posar sobre l'avís de les nostres actuacions a persones que poguessin interferir, és a dir, a persones que poguessin anar a malmetre aquesta fossa abans que nosaltres actuéssim. Per tant, em permetrà que no entri en detalls de localització exactament d'on està aquesta fossa. I en segon lloc, per una altra qüestió que també és fàcil d'entendre, que és un tema molt sensible, per moltes famílies això és un tema molt dolorós, i també ens fa sempre molt de respecte donar un calendari, dir una data, si no la tenim 100% assegurada. Nosaltres actuarem abans de final d'any en una fossa a Móra d'Ebre. És una fossa amb la que estem acabant de treballar, perquè abans d'obrir una fossa hi ha una feina prèvia molt important que porta mesos o anys, moltes vegades, de recerca. L'obertura de fossa és el punt final a una feina molt, molt complexa, de gent molt diversa. Per tant, estem ultimant els estudis documentals, estem acabant de posar-nos en contacte amb les famílies implicades, estem acabant de fer les recollides diverses i, per tant, fins que tenim tot això, no podem fixar la data. I ens sap greu fixar una data amb molta antelació perquè estem donant esperances o estem cridant a l'esperança per moltes famílies i després, si per qualsevol raó no poguéssim actuar, seria un gran desengany. Per tant, em permetrà que no li digui una data, serà en les properes setmanes i quan ho tinguem ja més clar el calendari, el donarem la data. Perquè estem també en una situació sociosanitària complexa i durant la primera onada de la Covid vam haver d'ajornar algunes obertures i això encara ens fa ser més cauts, no? Que si donem una data i després, pel que sigui, doncs hem d'esperar 2 mesos, aquella gent té un neguit que ara en aquest moment no el té encara. Per tant, ens esperarem a donar la data. Quin balanç en fan de les actuacions del Pla de Fosses a les Terres de l'Ebre? La informació que tenim, per exemple, és que s'han obert unes 13 fosses, la més important, la de Miravet, en la que es van poder recuperar 99 cossos, però, malauradament, hi ha hagut fins ara 0 identificacions. Bé, com tu dius, les Terres de l'Ebre és una zona amb moltes fosses. En tenim documentades 93, n'hem intervingut 13. El balanç per nosaltres és positiu perquè, com et deia abans, són feines molt laborioses, molt complexes, que requereixen moltíssima documentació, però nosaltres tenim el balanç, el considerem bo. Hem de pensar que per poder conèixer millor una fossa ens cal aquest treball que et deia. En els últims anys, en aquests 2 últims anys, hem incrementat molt el nombre de treballs que estem realitzant. Hem encarregat més de 9 treballs per conèixer més fosses i per conèixer-les millor, que és el pas previ per poder-les obrir. Tenim aquests estudis que tu et refereixes del Montsià, que vam presentar fa pocs dies, que també ens donava doncs, la pista de noves fosses i ens permet conèixer-les molt millor. Però per poder obrir les fosses ens cal una altra eina essencial, que és els ADN de les famílies dels desapareguts. Sabeu que des del 2016 tenim un programa d'identificació genètica pioner a l'Estat espanyol, perquè és un programa absolutament públic, és un acord entre el Departament de Justícia i el Departament de Salut, pel qual qualsevol persona que sàpiga que té una persona desapareguda durant la Guerra Civil o el franquisme a Catalunya, una persona que visqui a Catalunya o que visqui fora de Catalunya, però que el seu desaparegut hagués desaparegut a Catalunya, pot inscriure's en el cens de persones desaparegudes. És un cens que funciona des del 2003 i que tenim més de 6.000 persones inscrites. I un cop has entrat en aquest cens, automàticament se't convoca per fer-te una prova d'ADN. Consisteix en una prova absolutament gratuïta i absolutament indolora, en la qual doncs, els teus marcadors genètics queden registrats en una base de dades i això serveix per quan s'obren fosses poder fer aquesta comparativa. Si te deia que tenim uns 6.000 demandants, de persones, de famílies que han perdut algú i que no saben on està, en un 53% dels casos els hi hem pogut donar una explicació del que sabem, del que va passar, això és important, i estem recollint aquests ADNs, estem a 2.500 o una cosa així, però ens en calen molts menys, perquè el que feies tu esment del cas de Miravet, vam recuperar moltíssims cossos, no tots els tenim encara analitzats, estem treballant en això,
i esperem que quan els tinguem tots analitzats puguem tenir positius, però si no tenim els ADNs de la part contrària, és a dir, dels supervivents, dels seus familiars, mai serà possible identificar-los. Per tant, ens agrada sempre que tenim l'atenció dels mitjans, com avui, que us ho agraeixo moltíssim, poder fer una crida a qualsevol persona que conegui que en la seva família hi ha un desaparegut, contacti amb nosaltres per poder-se fer aquest ADN, que és el primer pas per poder tenir positius. És a dir, nosaltres estem treballant en obrir fosses, recuperar cossos, però per fer el següent pas, que és aquests cossos identificar-los, ens cal un ADN amb qui comparar. I això és el que ens urgeix més, perquè malauradament anem tard, anem molt tard, fa més de 80 anys de tot això, i els ADNs de primera generació cada vegada n'hi haurà menys, i per tant és urgent aquesta crida. I els cossos de les víctimes que s'han recuperat però no s'han pogut identificar, què els feu, aquests cossos? Sí, tal com preveu la llei de fosses del 2017, quan nosaltres no podem identificar unes restes, aleshores els dipositem en el cementiri municipal del terme on hi ha la fossa. Aquestes restes, evidentment, han estat analitzades, estan registrades, normalment s'enterren en un lloc que sigui practicable, és a dir, que es pugui obrir, perquè tenim l'esperança que no estan identificats de moment, diem sempre. No perdem mai l'esperança que en un futur tinguem aquella família que ens reclami aquell desaparegut i que quan fem l'ADN doncs puguem dir que doncs, ja el tenim, ja l'havíem tret a tant de temps i aquí el tenen. També li voldria preguntar com valora la nova llei de memòria que prepara el govern de l'Estat. Preveu també l'exhumació de fosses. No sé si veieu aquí una oportunitat del govern de la Generalitat per a impulsar el pla de fosses amb més recursos. Fins ara s'hi han invertit uns 2 milions d'euros. S'han obert, crec, a Catalunya unes 32 fosses i s'han recuperat 316 persones. No sé si veieu això en la nova llei del govern de l'Estat, una oportunitat per a impulsar aquest pla de fosses. Bé, sobre la llei, sobre l'avantprojecte que ha presentat l'Estat, dos altres, és una llei que va tard, va molt tard, perquè és una llei que s'anivella el que nosaltres estem fent, però que nosaltres, la Generalitat, fa 15 anys que tenim polítiques públiques de memòria i que tenim la memòria. Des del 2006, en l'Estatut d'Autonomia ja recull la necessitat de treballar en aquest àmbit. Després tenim el 2007 la llei del memorial, el 2008, per exemple, l'obertura del Museu Memorial de l'Exili, el 2009 la llei de fosses, el 2017 l'anul·lació de judicis sumaríssims. Per tant, tot allò que preveu la llei espanyola, nosaltres ja fa molt de temps que ho estem fent. I l'altra opinió sobre la llei seria que queda curta, perquè tot allò en què la Generalitat no té competències per regular, com seria, per exemple, l'exaltació de la simbologia feixista, que l'Estat pot regular, incloent-ho en el Codi Penal, això no ho fan. Per tant, el nostre balanç és aquest, que ens n'alegrem, que estem molt contents que l'Estat espanyol faci una llei com aquesta i, sobretot, si té intenció de portar-la a la pràctica, perquè també té la llei del 2007, que es referia abans, quan parlàvem del monument de Tortosa, que va quedar en paper mullat perquè es va fer la llei, però després no es va fer complir. Per tant, si aquesta llei tira endavant i es fa complir, ens sembla molt bo per tots aquells territoris en els quals no hi ha una política decidida de memòria. Però a Catalunya, que tenim unes polítiques públiques de memòria des de fa 15 anys, amb equipaments destinats única i exclusivament a la reparació a les víctimes i, el que és més important, al foment dels valors democràtics, com ara el Museu Memorial de l'Exili, que et deia abans, o de la Jonquera, un espai dedicat només a l'exili i a explicar el que va significar l'exili per al nostre país, un espai que visiten doncs, l'any passat, el 2019, van visitar 18.500 persones, o el Memorial Democràtic, un espai obert des del 2009, en el qual hi ha un banc de testimonis, hi ha un centre de documentació, s'hi fan exposicions, dona subvencions, té un programa d'activitats per escolars importantíssim, amb uns 40.000 usuaris cada any, o tenim aquí molt a prop vostre o en el vostre territori el Consorci Memorial de la Batalla de l'Ebre, un espai que des del 2003 la Generalitat participa del Consorci de forma majoritària i que té uns 9.000 visitants el 2019. Per tant, nosaltres ja treballem en això. Tenim, com tu deies, un pla de fosses que va impulsar el conseller Romeva, actualment a la presó, a l'any 2017, que ens ha permès en 3 anys obrir 32 fosses, amb la qual tenim, considerem un bon balanç i tenim una feina engegada important. Per tant, no tenim tampoc necessitat de que
que ens ajudin a tirar endavant tot això. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies a Gemma Domènech, directora general de Memòria Democràtica del Govern de Catalunya, per haver acceptat avui la nostra invitació. Moltes gràcies i fins una altra. Gràcies a vosaltres. Bon dia.